Hola i benvinguts al show de la família Pera. Per fi ja era hora. Allò que tothom esperava. Allò que tothom demanava a crits. L'últim programa. Au, comenceu. Em sembla que jo no ho resistiré. Sí, ara toco la guitarra. Sí, esclar, perquè no podem sortir de casa. Al carrer a passejar no hi podem anar perquè les cames ja no aguanten, que fan figa. Clar, trobes amb un atracador i no pots arrencar a córrer. Clar que no. Sí, i les ambulàncies no ens les deixen si és que no estàs molt fotut. I encara t'hi posen un d'aquests que corre tant que quan arribes al lloc ja estàs més mort que viu dels sustos que t'ha donat. Si l'altre dia vaig agafar un taxi i ja no se'n poden agafar, Em va cobrar 1.200 pessetes per anar a la plaça d'Espanya. Però ni mal. Per quina plaça d'Espanya m'has dut tu? A la de Madrid o què? Ui, em va dir que només baixar l'aparato ja valia 200 pessetes. Jo li vaig dir, doncs, per mi ja pot portar ben alt, carai. I l'autobús no s'hi pot anar. Jo ja tinc la targeta ja. Però es veu que com que no guanyen cèntims no poden arreglar els frenos. I noi, tots vaig cap aquí, tots cap allà i van matar amb ells, aquella gent. I l'autobusero que hi posen no hi veu. Sí, està malament. Jo l'altre dia vaig anar-hi amb la guitarra, que la portava així ben agafada, i em diu, oiga usted puede pasar, pero la señora tiene que pagar. Ai, carai, la senyora, però si la guitarra, que no, que la senyora tiene que pagar i que tenia que pagar. Em vaig enfadar tant que li vaig donar un cop de guitarra al cap. Au, passa el xarop, candela. Ara ja no vaig al tiron. No, tenia que córrer massa. Ara m'he juntat amb un que es diu Cordero i amb un altre que li diem Manites. I una societat. Sí, el Manites de Cordero amb peres. Fabricants de bitllets de 1.000. No va gaire bé, fa falta experiència. El Cordero va dibuixar amb peres galdós i li va quedar més galdós que peres. I la firma se'n va cuidar el Manites, però com que és analfabet, l'animal va posar el dit gros allà i les senyes les tenia la policia. Hem tingut que fer suspensió de pagaments. Vale, tio. Jo no vaig tranquil, titis. A aquestes hores encara em fotran un mal tanto. Com que aquí dalt tenim el problema de la inseguretat celestiana, titis, i tot el dia en parlen. Que si la inseguretat celestiana, que si hem d'organitzar una manifestació, i esclar, ja surts de casa amb por, amb el cagarret al cul, titis. I esclar, i aquí no és com allà baix, que poses 3.000 peles a la butxaca pel porreta de cada dia. No, aquí no hi ha cèntims, titis. I s'empipen, agafen un fútim de violència que et claven el ganivet a les primeres de canvi, titis. Jo ja els hi dic, si voleu les ales, diuen que no, que aquestes ales són com de pollastre, titis. I els guàrdies de seguretat no hi poden fer res, perquè com que no són dolents, titis, els tanquen avui al purgatori i demà ja es passegen per la cúpula celestial. Ai, allà n'hi ha dos que no em fan gens de bona cara. Ai, que sembla que venen cap a mi. Si almenys passés per aquí, al Sant Martín de la Porra aquell. Ai, que venen, titis, ai, que venen! Ministerio de Hacienda. Sí, oiga, ¿qué está el Miguel? De un contribuyente. Muchas gracias. Ah, no, hombre. Sí. Miquel? Sí, hola, Miquel. Mira, et trucava per veure si tu em podries solucionar un petit... Sí. ¿No entiendes el catalán?
Ah, yo pensaba que tú eras... Sí, hombre, no se enfade. No, hombre, de usted, no se me enfade. No, yo decía que pensaba que usted era catalán. Ah, por la manera como los va amontonando y que no deja escapar ni uno. Ah, no, bueno, algunas tendencias sí que tendrá, no me engañe, ¿eh? Sí, mire usted, don Miguel. Yo le llamaba para ver si podía solucionarme un pequeño problemita. A ver si yo podría pagar lo de Hacienda, lo de la renta, pero con un talón. Sí, ya sé que no lo hacen, ya. Yo le pedí... Sí, es papel mojado, a veces. Sí, los bancos hoy día, ¿verdad? No están nada seguros. Sí, en cambio el suyo sí, esto sí que es verdad. Sí, el suyo sí que es... Si fíjese usted si es bueno el suyo de banco, que vas por la calle, te atracan y les dices, oye, chaval, ¿quieres un talón? No, ellos quieren del Banco de España. No, y yo decía que para que usted no sea igual hoy, a ver si usted podía aceptarme un talón. Hombre, por una vez... No, oiga, eso seguro. Sí, no, eso seguro, lo cobra. Ya puede usted subirse de pies encima. Del banco... sí, es un banco que tiene una abejita arriba. Sí, oiga, don Miguel. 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 M'ha penjat. Hosti, tu! Oh,
Oh! Oh! I l'altre? Oh! Aquí? No! Sí. No! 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 Hosti, tu! Assagem. Jo demà haig d'aprovar l'examen d'instrumental, de la manera que sigui. A veure, comencem per això. Sí, això ho fan així. In nomine Patriae et Filii et... Ai, no, si això és així... No, perdó. Pax Vobiscum. Pax Vobiscum. Això no va. Ja no... Ah, sí que s'ha de mullar, perdó. Mullem bé. Quin mullader. Sí, ara sí que va bé. Pax Vobiscum, això ja ho sé fer. A veure, ara això aquí, hem de pujar això. Això del botafumeiro ja és ben complicat ja, No us penséssiu. Ara sí. Nomine Patri et Filii. Cap aquí, llavors fan una rodona, cap allà. Oh! Quina sentida! Perquè això em va molt malament, ja no ho faré mai més, això. Tan malament que estic dels bronquis i ara em deixen fumar. Ai, quina boca més seca. Em bec una mica, a veure si em passa. És vinagre! Això és culpa de la mare. Esclar, m'agafa les eines de treballar per parar la taula. Ai, tan fàcil que sembla quan anem a missa. Ai, filla, quin descans. Els peus, quin mal. Ara els tinc amb aigua i sal. Esclar, com que el metge li va dir al meu home, la senyora ha de caminar, que amb el seu estat que camini força. I ell, que és tan bo i escut, doncs apa, vinga, a fer la travessa del Pla de la Calma, del Matagalls al Tagamanent. I jo, que sóc tan despistada. Ai, filla, totes les muntanyes em semblen igual. Esclar, si no són les de Montserrat, que ja ho veus, que són diferents, oi? A mi totes les altres m'és igual. Em passa com amb els nens, que no sé mai els que tinc, esclar. Em sembla que són repetits. De vegades haig de telefonar a l'Antonio. Antonio, quants nens tenim? I ell ja m'ho diu, ja. 11 o 12, ara no me'n recordo. Esclar, sabeu què passa? Com que són més de 10, n'has de portar un. I esclar, aquest un jo no me'n recordo, me'l deixo per tot arreu. Ai, fill, els peus, quin descans. Ai, que no m'he tret les mitges? Du bist die Schäder durch und durch. Du bist die Schäder durch und durch. Schließlich bist du mir durch die Lappen gegangen und ich bin dir durch die Lappen gegangen. Die Meere, die Berge, die Sterne, die Nacht haben nicht geschafft, sie blieben rätselhaft. Oh ja! Oh nein! Oh ja! Oh nein! Du brauchst keinen Zauberschatz und Hexe und keinen Edelstein zu glänzen. Du bist nackt wie der Himalaya und schön wie das Tal des Po. Oh ja! Oh nein! Carmencita, ¿qué está el Felipe? ¿Está en casa? Anda, dile que se ponga, a ver si me soluciona un problemita. Gracias, maja. A ver, por aquí. Sí, Felipe, compañero. Sí, compañero. Che, oye, yo te llamaba para ver... Sí, claro que sí. Mira, yo te llamaba... Sí, no, ya me he dado cuenta, ya, que sí, que lo tienes muy bien de esto, muy bien enfocado. Oye, Felipe, Sí. ¿Nani? Ay, perdón, sí, diga. Sí, dos caminos, claro. Sí, el bueno y el malo, sí, esto sí. No, en esto tienes razón, sí, sí, mira, Felipe, Sí, claro. Sí, claro que... Y tanto que sí, sí.
Sí, no caeremos en la tentación. Nosotros no caeremos. Sí, oye, para un momento. Yo quería... Sí, con solidaridad, claro que sí. Pero mira, Felipe. Sí, con serenidad, sí, señor. Sí, muy bien, claro que sí, en la mano, sí, muy bien. Muy bien, Felipe. Exacto, pues sí, nos tomamos unas copas. Sí, gracias, Felipe. Muchas gracias. Hala, adiós. No sé pas què m'ha dit. Ja sóc a casa. Mira què et dic. Bé, vull dir, al despatx, a l'oficina, oi? Vinc de plaça. Caríssim. Miri, la carn, això,
300 pessetes. Ai, mira què et dic. Però sí, la vaca encara deu ser viva. Si ni ho ha notat, que li han tret aquest trosset. Caríssim. I el peix ja no m'hi acosto, perquè aquella dona sempre em diu mira com es belluga l'escamarlà. Sempre em penso que m'ho diu a mi, això. No, i fruita no en vull. No, perquè de plàtanos ja n'estic fins aquí. De peres ja n'hi ha prou amb la família. I de melons ja en tinc de collita pròpia. Que saben què vull dir? Ara, verdura sí. Jo de verdura em faria vida. M'agraden les pastanagues, les grosses, pastanagues, els porros, els pesolets, que són com boletes. Doncs la verdura caríssima. I jo dic, però que no en tenim de verdura, que no en fem de naps. Si aquest país és el país de la xirivia, que no, que tot ho envien a cremar a França. Ai, mira què et dic. Ai, que tinc un client, jo amb tot això. Així que, bufó, maco, que vols arrambar l'àpid? Ai, dilot. Que vols bellugar l'espàrrec? Ai, mare. Au, que ets més maco que un bròquil. Ai, avui amb la verdura encara el perdré. Espera't, maco. Estic desaprofitada. Estic ben oblidada. Segur que aquesta gent que passa per aquí davant no sap qui sóc. Moltes floretes, moltes plantetes. Un rètol l'haurien de posar que ho digués. Una deessa, una diosa, pagana, esclar. Bé, això de pagana val més que no ho posin. Encara m'hi prendrien més per una altra cosa. Clar, jo estic mal posada. Amb tota aquesta gent que passa per aquí davant, una mena de bestiar, aquesta nit... I aquesta és una altra, A la nit aquesta plaça és a Can 60. Això ja ho poden dir-ho ja a la Junta de Barri. Bé, doncs aquesta nit han passat dues noietes i, esclar, com que m'han vist així, aquí, devien pensar qui sap on eren i s'han posat a dormir damunt la gespa. En aquesta aquí passen un parell de trinxeraires i ja sents la gresca, ja comencen. Sents una que diu, ai, que aquí n'hi ha un que no sap el que es fa. I l'altra noieta que li contesta, doncs el meu sí que sap el que es fa. Me n'he de veure de tots colors. I és que estic mal col·locada. Queda't aquí, maco. Jo parlo amb aquests senyors. Això és Gran Bistraus, Han canviat d'entrenador. Ja patirem. T'hi has de fer el simpàtic, has de mirar d'estar-hi bé i sobretot l'has d'entendre. I la feina que tinc jo, perquè esclar, si me'ls canvien cada 2 per 3, no en sabré mai. Quan ja sabia dir en alemany «Hey, Herr, Mr. Latte, pupes canterra vol jugar, tan queixenc». Va, ni me'l canvi ni em porten l'argentí. Vaig tenir una feinada. Mister, yo también soy de izquierdas. A mí también me gusta el Serrat, ¿Le canto un trocito? La tieta és una que tengo en Argentina. Vaig pensar jo per fer-me el simpàtic. Doncs ara que ja el tenia convençut, van i m'emporten un d'allà dalt que no l'entenc de res. El dia de la presentació va ser fatal, Jo no l'entenia. Ve cap a mi i em diu «English, speak English?» I jo què sé. I vaig dir, no, miri, jo ros no fumo. Vol un celta? I tots rient. I encara va venir i em diu «I am Terry». Jo li vaig dir, doncs miri, jo no. Cunyat, res, licor, res de res. I tots rient. I l'home anava dient «I tu? Jo vaig pensar, sí, guanyarem, Doncs es va acabar aquí la cosa. Ara, mireu si li vaig fer mal efecte, que avui tota la plantilla reunida m'ha regalat això. Em sembla que ja sé on aniré a parar. I el nen? No ho sé. Què digueu? Papa, que pots canviar la cadena? No, que no va a l'altra Ah, aquesta però és hora. que- Que he dit que no! És que, mira, és que se m'ha trencat sense voler. Jo estava allà i he estirat... Ai. Jo he estirat... Ai. Que xulo? I prou. Ja s'ha acabat. Me n'he d'anar a casa. Em sembla que no ens veurem mai més. Passi-ho bé. No sé si tornaré.